Welcome to the IOI workshop on artificial intelligence and human rights. Benvinguts totes i tots. Bienvenidos. Confieso de principio que soy un ignorante sobre inteligencia artificial, pero me espanta porque encuentro poca gente experta en derechos humanos e inteligencia artificial. Y nuestra tarea, la de los defensores, son los derechos humanos. Me decía la nueva secretaria de Estado de Digitalización que se tiene que construir una matriz de riesgos. Y hay quien dice que tenemos que buscar algoritmos éticos. A mí aquí ya me empiezo a perder. También hay quien habla de algoritmos iliberales. Y sobre todo, todos me dicen que los algoritmos provocan sesgos, especialmente sesgos por igualdad de género, contra igualdad de género. Y por lo tanto, es evidente que tenemos que realizar una presión, unas políticas, unas medidas, una serie de acciones concretas que en lo que se refiere a los marcos legales más solemnes son urgentes. Hablando con el embajador español en la delegación del Consejo de Europa, para nosotros el órgano más sagrado de defensa de derechos humanos con el texto más sólido del planeta en derechos humanos, que es el Convenio Europeo, me decía, tenemos que reformar los tratados. Pero piensen ustedes que el Consejo de Europa, tan solo desde septiembre del 19, crea el Comité Ad Hoc sobre Inteligencia Artificial. Está aquí en la esquina, septiembre del 2019. Las ENRIS, las Estructuras Nacionales de Derechos Humanos, también están trabajando en ello. Hace falta, de verdad, algo que nos permita a todos, empezando por las administraciones, no solo la matriz de riesgos, sino medidas como las que, por ejemplo, anuncia el Gobierno de Cataluña, el llamado CIDAI. CIDAI. We ombudsmen, we are constantly discussing about best practices. And as you know, my colleagues, I don't like to stop myself in best practices. I prefer to talk about human rights. And in the middle, in this question, appears the word ethics. First time I met a big company of devices, Zio, he told me, we are creating a committee on ethics. And I said, no, you should create a committee on human rights. We need to know what ethics is, because in a comparative way, there are many approaches to ethics. And we need to approach ethics really from what is described, what is really in definition, even with indicators, human rights. We ombudsmen, we find problems like credit cards for social benefits, fiscal duties of those companies, essential service supplies through algorithms, the smart meters, obligation for all European citizens, a lot of bias through algorithms, and especially intersectoral discrimination, multiple vulnerability through intersectoral discrimination. We should really reform treaties. We ombudsmen, if we want to play a role attacking maladministration, looking for cases of best practices, but especially with a reference of human rights. Jo faria tres apel·lacions molt solemnes. La primera, a tots els meus col·legues defensors. Crec que avui donem el primer pas, com a col·lectivitat europea i potser mundial de defensors, per endinsar-nos en aquest món de la intel·ligència artificial i els drets humans. I la primera apel·lació és, ombudsman d'arreu, no podem deixar aquest tema amagat, ignorat, que ens atemoreixi i que no sapiguem els seus límits.
és un gran repte, que és la segona apel·lació a tota la societat, és un gran repte democràtic. I fa falta, de veritat, el que algú ha dit, ciutadans digitally skilled, o sigui, capaços digitalment, per pensar i per criticar. No els anem a informatitzar només per posar-los en una anella més de la cadena, que siguin capaços de pensar i criticar sobre aquestes realitats. Per tant, una segona apel·lació a tota la ciutadania, especialment aquells que alguns parlaran avui i demà aquí, van en primera línia des de la participació a desemmascarar on ens poden fer mal els drets humans. I la tercera apel·lació, ja l'he insinuat abans, legisladors, parlamentàries i parlamentaris, organismes internacionals, correu, és urgent a reformar els tractats. Us ho diu un ciutadà de Catalunya, un ciutadà de Barcelona. Barcelona presumeix de ser un dels més importants hub digitals d'Europa. M'agradaria que algun dia presumíssim de ser un dels més importants hubs digitals amb drets humans. Moltes gràcies. A continuació es parlaran, per l'ordre que ja us diré, la representant de l'Ajuntament de Barcelona, Laia Bonet, tercera tinalcalde, després el president mundial dels defensors, el defensor d'Irlanda, Peter Tindall, després el subsecretari del Ministeri de Ciència i Innovació, Pablo Martínez González, i per últim la consellera d'Empresa i Coneixement, Àngel Chacón. Gràcies. Honorable consellera Àngel Chacón, Mr. Peter Tindall, President of the International Ombudsman Institute and Ombudsman of the Republic of Ireland, señor Pablo Martín, subsecretario del Ministerio de Ciencia e Innovación, y señor Rafael Ribó, síndic de Greuges. Senyores i senyors, bona tarda i moltes gràcies per participar en aquestes jornades sobre intel·ligència artificial i drets humans. En primer lloc, vull agrair al síndic i a l'Institut Internacional dels Ombudsman la invitació i, sobretot, l'organització d'aquestes jornades. Gràcies també als ponents que avui ens acompanyeu i que contribuireu, sens dubte, a aquests dos dies de debat importantíssims i urgents. Fa poques setmanes, en Daniel Linerarity, que avui participa també en una taula en aquesta sessió, ens deia en un article, es preguntava en un article, la intel·ligència artificial serà la nostra última invenció? És una pregunta que sintetitza molt bé el sentit d'aquestes jornades. El debat sobre la intel·ligència artificial i els efectes que té i tindrà sobre les nostres vides és el debat més rellevant dels nostres temps. I ho és perquè ens remet a la pregunta essencial de què és ser humà avui. Com apunta José María Lasalle, que també participa en la mateixa taula aquesta tarda, en la segona taula d'aquesta tarda, l'horitzó mateix de la nostra identitat està exposat al desafiament d'una nova alteritat. I aquesta nova alteritat ens obliga a repensar-nos, alhora que ens fa tornar als bàsics, i si em permeteu també, als clàssics. Necessitem no oblidar que al llarg de la història només hem progressat quan hem posat la humanitat al centre de la reflexió i també al centre de l'acció. L'humanisme es va caracteritzar des dels seus inicis per posar la humanitat al centre de la reflexió filosòfica i política. Calia pensar els problemes de la humanitat sencera. D'aquesta preocupació en derivaren les diverses ideologies polítiques dels darrers, que ens han acompanyat els darrers tres segles. Totes es basaven en la idea de progrés com una eina per resoldre els problemes de la humanitat. Fa uns anys, però, el progrés ja no és el que era. El futur no és el que pensàvem que seria, i les distòpies dels grans clàssics de la literatura i també del cinema s'assemblen massa a la realitat. Per això ens cal un nou humanisme tecnològic, si em permeten que el denomini d'aquesta manera, com ens agrada fer des de l'Ajuntament de Barcelona. Un humanisme tecnològic que torni a posar la humanitat al centre de la conversa en un món que ja és estructuralment tecnològic, i està alterant els nostres marcs interpretatius.
La intel·ligència artificial ens està posant el mirall al davant amb les nostres pors i també, evidentment, amb les nostres contradiccions. I per superar-les necessitem empoderar-nos, necessitem atribuir-nos la responsabilitat de controlar l'automatització del món. Ens trobem en un moment de disrupció, de canvi profund, i hem d'evitar dos perills, el perill de la inacció i el perill de la por. Ambdós van molt lligats, perquè la por sovint ens paralitza. Ens trobem en un moment en el que cal recordar aquelles paraules del president Roosevelt en la seva primera inauguració presidencial, el 1933, quan deia "Let me assert my firm belief that the only thing we have to fear is fear itself." L'única cosa que hem de tenir por és justament a la por, el terror injustificat i irracional que sovint ens paralitza. Una màxima que és vàlida pels Estats Units en la crisi dels anys 30, però que també ho és pel món d'avui, quan la por als robots i la intel·ligència artificial, o, si em permeteu, els contagis globals, com és el cas del coronavirus, pot paralitzar-nos del tot. Ens hem de conjurar davant d'aquest risc. Hem d'evitar que la por, sovint irracional i injustificada, ens paralitzi. Hem de convertir aquesta disrupció en una oportunitat. Tenim el repte i l'oportunitat de posar la ciutadania i els drets digitals al centre del debat tecnològic. Ens trobem en una cruïlla i en funció del camí que triem, acabarem construint un futur o un altre. Si triem el camí dels drets, hem de defensar un nou humanisme tecnològic per pensar i per desenvolupar la tecnologia al servei de la ciutadania i dels interessos generals. Parlar d'humanisme tecnològic, tal i com nosaltres l'entenem des de l'Ajuntament de Barcelona, vol dir, d'una banda, incrementar el nivell de responsabilitat tant d'empreses com d'administracions, tant dels desenvolupadors com dels usuaris, però també augmentar la nostra capacitat de decisió per seguir mantenint el control sobre la intel·ligència artificial. I, finalment, també vol dir regular els models algorísmics pensant en la seva utilitat per a la societat, introduint criteris ètics i d'interès públic per evitar noves discriminacions. Els algoritmes treballen en base a dades i el biaix en la recollida pot condicionar totes les decisions que prenem. Per tant, necessitem implementar una bona política de recollida de dades. A Barcelona volem convertir l'humanisme tecnològic en un compromís de ciutat, un compromís amb la regulació de la intel·ligència artificial i amb l'ús massiu de les dades. I per això hem impulsat una aliança de ciutats pels drets digitals. Aquestes jornades que s'inauguren avui ens permeten aprofundir en la reflexió sobre com garantir els drets digitals de la ciutadania que han de ser considerats com una nova generació de drets humans. El fonament d'aquesta nova generació de drets humans digitals ha de ser la plena protecció de la dignitat humana. Hem d'evitar una era digital sense drets. De fet, per alguns experts, la dictadura de l'algoritme és tan real que ja es podria parlar d'una situació d'emergència digital, tal com ho fem o ens hem acostumat a fer-ho a nivell d'emergència climàtica. Necessitem respondre de forma proactiva a aquesta situació i l'única eina realment eficaç que tenim per regular la tecnologia, i vull dir-ho amb tota claredat, és la política. El sistema polític que defensa els interessos generals a través de les lleis. És això el que entenc que es referia el síndic de Greuges en la seva intervenció quan parlava de la necessitat de regular, d'establir els marcs normatius per fer-ho possible. Només les administracions públiques, només els governs, si voleu, a nivell local, nacional i global, podrem embridar el cavall desbocat de la tecnologia. El control de les dades es juga a les grans ciutats i per això també estem molt entestats des de la ciutat de Barcelona en intervenir, en participar i en promoure aquesta reflexió. I és per aquesta raó que és tan important com regulem el desplegament del 5G a les grans concentracions urbanes. A les ciutats hi ha milions de càmeres que vigilen el que passa als nostres carrers i ja tenim la tecnologia per incorporar-hi el reconeixement facial, amb tot el que això implica. Les ciutats europees hem de triar quin model d'espai públic volem. De les 8 ciutats més vigilades del món, 7 són xineses. La sisena és Londres. Volem seguir aquest camí o en volem transitar un altre?
Si volem triar un altre camí, hem de treballar perquè la tecnologia sigui una eina al servei de les persones i dels seus drets, i no una eina al servei dels governs i de les grans corporacions. Les ciutats hem de ser la primera línia de defensa dels drets digitals. La intel·ligència artificial ens ha de servir per donar resposta als problemes de la ciutadania i facilitar la democratització de la ciutat, no al contrari. Si sabem utilitzar-les correctament, la intel·ligència artificial i l'ús de les dades públiques per part de les administracions poden ser una oportunitat per oferir serveis, nous serveis a la ciutadania, però fer-ho sobretot d'una altra manera, d'una manera molt més proactiva i directa. Ens cal definir un nou model de ciutat intel·ligent, un model de ciutat intel·ligent que passi perquè la ciutat pensi, que es pensi a ella mateixa i doni sentit a la tecnologia que desenvolupa i que aplica. Una ciutat també humana, que posi la humanitat al centre del desenvolupament tecnològic, i una ciutat democràtica, inclusiva i orientada al bé comú. Per aconseguir que la tecnologia sigui una eina per fer efectiu el dret a la ciutat i garantir el dret al futur, el que ens agrada denominar com el dret al futur, des de l'Ajuntament de Barcelona estem vinculant la transició digital amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Estem convençuts que no assolirem els objectius de desenvolupament sostenible en els àmbits econòmic, ambiental i social si no som capaços d'utilitzar la tecnologia i la transformació digital per tenir una energia més neta, una mobilitat més eficient, unes polítiques socials més ben orientades als diferents col·lectius, als que serveixen, uns serveis públics més eficients i més intel·ligents. No ens calen només més serveis públics, sobretot ens calen millors serveis públics, uns serveis públics més eficaços, més eficients i més intel·ligents, com deia. I a Barcelona ho estem intentant. Hem posat en marxa diversos reptes perquè les empreses proposin solucions tecnològiques innovadores per donar respostes als problemes concrets que existeixen a la ciutat i que cada vegada es troben, malauradament, més presents en ella. Pensem que el desplegament de la tecnologia 5G obre una oportunitat per incidir en el seu model de desplegament urbà, fent-lo obert i neutral i posant-lo al servei de la millora dels serveis públics municipals. Per això hem instaurat un premi 5G a la millor iniciativa tecnològica per donar resposta a un repte social. En la primera edició, a la que tot just vam atribuir els premis ara fa poques setmanes, els premis van anar dirigits a dos projectes innovadors per donar assistència i suport a persones grans que viuen soles. El primer és un petit robot personal capaç de moure's i interactuar amb l'usuari per donar-li assistència i suport. I el segon és un dispositiu de videoconferència optimitzada per un ús molt simple per facilitar la realització d'activitats a distància per part dels col·lectius usuaris. Són projectes pilots que poden servir per desenvolupar nous serveis, més personalitzats i adaptats gràcies a l'ús d'aquesta intel·ligència artificial que tenim, que ens rodeja i que volem que serveixi a tots aquests objectius. Aquests projectes serveixen també perquè l'ecosistema tecnològic que existeix a la nostra ciutat col·labori amb l'Ajuntament a partir d'uns objectius compartits. Barcelona ja és una ciutat de referència en innovació i tecnologia, però volem també que ho sigui també com a ciutat de referència en l'humanisme tecnològic. Volem promoure la reflexió i alhora aportar solucions i mesures concretes per humanitzar la tecnologia. Estem treballant per convertir Barcelona en capital de la tecnoètica, implicant empreses, entitats socials i també a universitats. El proper mes de desembre, per exemple, la ciutat acollirà, en el marc de la Digital Future Society, el fòrum internacional que abordarà reptes de la transformació tecnològica i buscarà un compromís públic i privat per avançar en la bona governança del futur digital. Una iniciativa impulsada pel Ministeri d'Economia i també pel Mobile World Capital amb l'objectiu de millorar l'impacte de la tecnologia en la societat per construir un futur més just i més inclusiu en l'era digital en la que vivim. Volem que aquest fòrum, que ja ha organitzat diversos debats a la nostra ciutat, tingui continuïtat i ens permeti també avançar en iniciatives concretes, reflexió i acció, aterratge sobre el terreny. Per fer-ho possible, comptem
n'estic convençuda, amb tots els que avui compartiu aquesta preocupació i per això assistiu en aquestes jornades. Comptem amb tots vosaltres, us animem a participar-hi també i amb les vostres propostes i reflexions n'estic convençuda que podrem fer un debat molt ric. N'estic convençuda també que tots compartim la idea de que el futur no ens espera i ens calen cada vegada més respostes urgents. Moltes gràcies. Good afternoon. What a pleasure it is to be back in Barcelona. I want to start by thanking the Syndic and President of IOI Europe for organizing this conference today. His office has often been at the cutting edge of ombudsman work and has identified issues which will have a big impact on the way that the ombudsman institution develops in the future. And he has a history of organizing conferences around emerging themes such as this one at important moments. To say that we live in a changing world is a truism. Nothing remains the same for long. The work of the ombudsman isn't immune to this. The world we work in now is very different to the one in which the first ombudsman in Sweden operated more than 200 years ago. The principles, though, which underpin our work remain the same. We're independent, we're free to access, we're objective. Our job is to balance the power difference between the administration and the individual. We're an integral part of democratic states. We provide redress for individuals who've suffered injustices while also using the lessons from our work to improve public services and to stop error from being repeated. The institution of ombudsman has proved itself to be remarkably adaptable to a changing world. Without losing sight of its fundamental characteristics, it has taken on many roles and responsibilities and learned to operate in a highly changed environment. The successful evolution of the ombudsman concept is reflected in its global spread. The IOI, for example, has almost 200 members in more than 100 countries across the globe. What I want to do now is consider some of the current challenges faced by the institution, particularly that posed by AI. In the past, ombudsman offices received complaints generally in writing. People were given a form to fill in or came to the office in person. It often took a long time for the complaint to be investigated and for an outcome to be determined. Nowadays, people transact most of their business online. They shop, they do their banking, they book their travel and accommodation, they communicate, and most importantly, they deal with public services. They've come to expect not just speedy results, but very high levels of interactivity. They also expect to comment on their interactions and to rate them. My generation has digital as a second language. However, many people are digital natives. They've grown up with smartphones and the internet, and they can't conceive of a time before them. They expect to interact with public services as they do with Amazon or Facebook, to communicate as they do on WhatsApp. For many, the last time they wrote anything was in an exam. The pen, for them, is obsolete. Ombudsman offices are also used to dealing with bodies who hold their information on paper files. Now, however, more and more of it is in the cloud. We haven't been used to delivering instant results. We don't expect high levels of interactivity with complainants, and we don't expect our performance to be reviewed online and the subject of social media discussion. Our colleagues in the UK have had some experience of groups of complainants coming together to criticize their performance.
It's now much easier to do this online, and the tenor of social media conversations can be very angry or even abusive. People say online things they'd hesitate to say to your face. Most ombudsman offices are responding to these new circumstances. They're making it easier to complain online. Many now give status updates to complainants. The e-people system in Korea is a long-established example of a joined-up approach to complaint handling. The same complaint system is shared by public bodies and the ombudsman. This makes for a much speedier transfer of complaints which are not resolved locally and provides a rich source of learning from complaint data. Complainants will increasingly want to interact with our offices as they do in other parts of their lives, whether by Facebook, Instagram, WhatsApp, to name the platforms most used in my part of the world. They'll also expect much quicker responses and will be quick to express their displeasure about delay or where we don't uphold their complaints. This will further reinforce the trend to seek to resolve complaints through interacting with service providers rather than to painstakingly investigate each complaint and to produce a report many months later. This in turn presents challenges for how ombudsman offices respond to trends in data and ensure that systemic issues are identified and dealt with. It isn't enough to resolve complaints. We must also ensure that we improve public services and avoid repeated errors. We must also consider how we can best upskill our staff to deal with evidence that is on systems and not on paper. Just in passing, not everyone is engaged in the digital universe, perhaps because of age, although there are many silver surfers, or because of deprivation. So we still have to ensure that while engaging in this new digital universe, or not so new now, that we continue to make ourselves accessible to people who don't transact their business online. We must also, I think, one of the things that's become an increasing issue for many of us, look to instances where individuals are denied access to services because public bodies will only interact online. We've adapted with various degrees of success to the digital environment in which we now work. Artificial intelligence will pose new challenges for us. Recently, there have been reports, for instance, of a breakthrough in detecting cancer using artificial intelligence. Machines can now read mammograms, at least as well as humans. Operations are being conducted using robot technology driven by AI. Some of you may have experienced artificial intelligence in dealing with businesses by phone or through an app or website. Artificial intelligence is enabling self-driving cars. It will be endemic, and people say it's likely to cause many job losses. Many of the public services in our jurisdictions will inevitably embrace AI. Decisions that are now made by people will be made by computers. As we've heard, a new branch of ethics covering AI is being developed. Previously unimaginable dilemmas are being contemplated. If the car driving itself comes across a parent with a baby in a pram crossing a road and can't stop, should it run them down and save the occupant of the car, or crash, knowing that this will endanger the life of the occupant? These are ethical questions of a kind that were unimaginable before AI. We'll need to evolve our analysis of complaints to determine whether injustice has arisen as a result of the use of artificial intelligence. Not every circumstance can be foreseen. Sometimes the use of discretion can be essential to take account of the particular circumstances of an individual. Can an artificial intelligence do this? The answer is probably yes, if it was taken into account at the design stage. We'll have to decide if a computer is capable of maladministration, and if so, how can it be rectified? How can we stop the same injustices occurring again?
The black box problem is one that will undoubtedly be featured in our consideration at this conference. As machine learning becomes endemic, outcomes will be reached where the process of decision-making is opaque. We're used to determining whether there has been maladministration by examining the decision-making process and seeing whether the steps taken are justified. This will be potentially much more difficult in the future. It's easy to ask a person how they arrived at a decision. That won't always be the case with AI. We must also consider how the Ombudsman can use artificial intelligence. Can we use it, for instance, to determine if complaints are in jurisdiction, if they're in time, whether there's evidence of injustice? Can it interact with our complainants rather than having staff do this? Can it play a role in investigating complaints? At the very least, it could play a role in identifying systemic problems by considering the data from complaints. It's clear that the environment we work in will continue to change and bring new challenges, but also opportunities. I'm confident, however, that the Ombudsman Institution will continue to adapt, but remain true to its core values and principles. Providing access to justice, improving public services, promoting the rule of law, and vindicating rights and fundamental freedoms have always been our guiding principles, and we'll continue to be guided by them in whatever circumstances evolve in the future. This conference is very timely and will help us to understand the current and future evolution of AI and how our offices must adapt to seize the opportunities it offers and face the undoubted challenges. Thank you. Buenas tardes, consellera, síndic, teniente de alcalde, presidente del Instituto Internacional del Ombudsman, autoridades, académicos, algunas caras conocidas, señoras y señores. En primer lugar, quisiera disculpar la asistencia del ministro Pedro Duque, que estaba previsto que asistiera hoy a este acto, a esta inauguración y a estar presente en esta conferencia tan interesante, pero lamentablemente por cuestiones de última hora no lo han permitido estar aquí presente. Me toca a mí representarlo de la mejor manera posible. No es casualidad que se celebre en Barcelona, una ciudad muy comprometida por el conocimiento y la tecnología, una ciudad conocida internacionalmente por la excelente ciencia que se realiza y las enormes capacidades innovadoras que aglutina. Ejemplo de ello es el propio Centro Nacional de Supercomputación, el Barcelona Supercomputing Center, o la infraestructura científica Sincrotrón Alba, por citar algunas de ellas. En cuanto al objeto de este encuentro, lo comentábamos antes en el previo, la inteligencia artificial es algo que en pocos años ha pasado de ser un área de investigación en computación a condicionarnos toda nuestra vida, a estar presente en nuestra vida de una manera clara y para siempre. Sin haber preparado quizás a la sociedad adecuadamente, está ya moldeando la realidad a nuestro alrededor, nuestros trabajos, nuestra manera de relacionarnos y de comunicarnos, nuestros sistemas de salud, la manera de enseñar, la manera de aprender y otros muchos aspectos que a mí se me escapan ahora. En la historia hay casos bien conocidos de tecnologías que han cambiado nuestras sociedades. Puedo citar dos y habrá muchas más sin dudas. El vapor, introducida inicialmente para el transporte, pero rápidamente aplicada en otros muchos sectores, o la electrificación, que automatizó procesos industriales y cambió nuestras ciudades, los hábitos sociales y los servicios. Estos ejemplos significaron enormes cambios, alteraron la suerte económica de los lugares que se desarrollaron y luego de todo el planeta. Al menos en sus primeras etapas, todas generaron ganadores y perdedores. Hace muy poco tiempo se generalizó el acceso universal e inmediato al conocimiento gracias a la interconexión de todos los ordenadores al inventarse los protocolos adecuados que ahora llamamos el Internet. La cantidad de datos disponibles se ha multiplicado extraordinariamente en los últimos pocos años, incluyendo enormes volúmenes de información aparentemente trivial,
pero que tratada con las técnicas adecuadas y con los accesos a capacidades de proceso también enormes, permiten sacar conclusiones inquietantes, como inexistentes, inexplicables. Quizás quien tiene acceso a datos y procesos y conclusiones está en una enorme posición de ventaja. Si las conclusiones de este proceso masivo son acertadas, pueden ayudar a ganar más y más dinero desplazando a los demás del mercado. Si son sesgadas, se pueden producir todo tipo de injusticias, sin que nadie parezca tener la culpa ni ser responsable. El debate de la actualidad gira, por tanto, en torno a cómo debe regularse el desarrollo y el uso de la inteligencia artificial, a determinar qué es lo que hay que regular y de qué manera se hace para que su impacto sea en el beneficio colectivo. En los últimos meses se han aumentado los foros que plantean estas dudas. Algunos abogan por un compromiso de autorregulación, sin profundizar en exceso en principios éticos ni en mecanismos concretos. Otros discuten sobre los marcos y principios éticos que deben regirse, una actividad que ha generado multitud de manifiestos que promueven una inteligencia artificial ética. Es muy necesario que sigamos creando entornos de debate público, favorecer la comunicación sobre las implicaciones sociales y éticas de estas nuevas técnicas de almacenamiento y procesos de información, foros con perfiles distintos y sensibilidades diferentes que permitan facilitar acuerdos colectivos sobre los peligros, beneficios y oportunidades que estas conllevan. Voy a ir terminando porque supongo que el debate más interesante es el que viene a continuación, pero quisiera quiero reafirmar que estoy seguro que en este Congreso sobre Inteligencia Artificial y Derechos Humanos los debates van a ser muy intensos y fructíferos y que tras su finalización tendremos una mejor idea de cómo regular colectivamente esta nueva realidad y cómo gestionar entre todos el interesante futuro que nos espera. Muchísimas gracias y, sobre todo, mucha suerte, que la vamos a necesitar. Good afternoon. Buenas tardes, muy buena tarde, señor Rafael Ribó, Mr. Peter Zindal, señor Pablo Martín, senyora Laia Bonet, afegeixo també les salutacions al senyor Carles Grau, director de la Mobile, també el senyor David Ferrer, que avui ens acompanya, secretari de Polítiques Digitals, un departament en el qual també treballem tots aquests temes, la senyora Joana Barbany, directora general de la Societat Digital, i la senyora Elisabet Nebrera, directora general d'Afers Socials. També, evidentment, els col·laboradors i esponsoritzadors sense els quals no es podria fer aquesta jornada. I, evidentment, els ponents. El primer, ho esmentava el senyor Ribó, doncs som incompetents, doncs som conscients que som incompetents sobre aquesta matèria i crec que és el primer pas pel qual hem de passar per aprendre. Moltes gràcies per convidar-me a formar part d'aquesta inauguració, de la inauguració d'aquesta jornada sobre intel·ligència artificial i drets humans. I el mateix plaer que tenim, que se'ns convida com a autoritats, ens permet, vull dir, és un obstacle perquè ens puguem quedar, que realment seria un plaer, que seria quedar-nos a tota la jornada i aprendre. En primer lloc, deixeu-me agrair al síndic de Greuges i a la resta d'Ombudsman i Ombudswoman, perquè també ens calen dones, i aquí saludo especialment a la senyora Catherine De Brucker, perquè també ens calen dones en aquest àmbit, la vostra necessària tasca en defensa de les persones i dels drets. I aquesta preocupació pel benestar de tots els ciutadans també cal incloure les reflexions que es plantegen en actes com el d'avui. El que es discuteix en aquestes jornades és de com dibuixar entre tots, ciutadans, administracions, empreses, un futur on les noves tecnologies siguin les nostres aliades també per fer un món més just i més pròsper. Sabem que la tecnologia ha de ser una aliada, però ara ens cal saber també situar-la en benefici col·lectiu. Que més enllà de la seva estètica atractiva tingui una ètica, estètica però també ètica al darrere. Ens interessa i ens entusiasma la tecnologia, tot el que ens aporta i el que ens permet construir, però també ens hauria d'interessar i entusiasmar el cervell de la tecnologia, l'ètica i els valors sobre la qual es construeix, com fer-la oberta, accessible i beneficiosa a tothom, fugint del control i la concentració de poder en poques mans. I per fer això ens cal coneixement. El coneixement és l'element clau que marcarà
també la competitivitat de territoris i empreses en els propers anys. Per això agraeixo especialment al síndic la voluntat de fer créixer i difondre el coneixement en un àmbit tan interessant com el de la intel·ligència artificial. I sobretot per l'interès pel que hi ha més enllà de la simple tecnologia, l'interès pel seu impacte en els drets humans i l'ètica en el seu funcionament. La jornada d'avui se centra en intel·ligència artificial i drets humans. I fa tot just dues setmanes presentàvem al Palau de la Generalitat l'estratègia en intel·ligència artificial de Catalunya. Aquell dia al Palau es va comentar que aquesta és una estratègia de país, és un pas més pel posicionament de Catalunya com a referència entre les societats del coneixement, que és on hem d'aspirar si com a país volem una societat més rica, innovadora i oberta al món. La intel·ligència artificial, per tant, doncs, en el centre també de les estratègies d'aquest govern. I un cop més, el coneixement ha de ser l'eix central des d'on fer créixer la nostra societat i la nostra economia. Però tota aquesta estratègia perdria el seu sentit si no partís d'una reflexió prèvia. Alinear-la amb la Carta Catalana dels Drets Digitals, que són els drets del segle XXI, entre d'altres, per exemple, l'accés universal a internet, un model de governança obert, inclusiu, plural i amb diversitat d'actors, la llibertat d'expressió i d'informació i l'ètica en l'ús de la intel·ligència artificial i els algoritmes. Hem d'entendre i saber utilitzar les noves tecnologies com la intel·ligència artificial. Tenim eines cada cop més sofisticades, però llegir no ens ha de fer perdre l'escriure, diem. L'objectiu ha de ser sempre dotar aquestes eines de l'ètica necessària perquè ens ajudin a dissenyar solucions pel bé comú i a resoldre reptes socials de país com la mobilitat, el model educatiu, la salut i l'envelliment actiu, el canvi climàtic o el creixement econòmic. La intel·ligència artificial és una de les principals tecnologies que impacten en el dia a dia de tots els ciutadans i ciutadanes i que revolucionen de ple la competitivitat de les empreses. Per tant, és especialment important que el seu aprenentatge i constant evolució parteixi d'uns paràmetres on tots ens hi puguem trobar còmodes i, sobretot, ens garanteixin els nostres drets. Ho explicava molt bé en Genís Roca, avui aquí present també, en un dels seus magnífics articles. Deia, no hem de debatre de què és capaç una intel·ligència artificial, sinó de sobre com hauríem d'entendre viure els humans el món que estem creant. Qui farà les tasques, en base a quines dades, sota quines premisses, a qui rendirà comptes, com es repartirà la riquesa, en qui recauran les responsabilitats i confirmar si aquestes novetats tècniques realment revertiran en millores per la subsistència i el confort de la majoria del grup i no només d'uns quants. Per això és important fer aquest esforç per entendre el seu enorme potencial, però també per posar-hi els drets humans al centre. No ens podem permetre la resignació i deixar de qüestionar-nos com es genera aquesta intel·ligència artificial, sota quin paraigua i amb quin model d'aprenentatge. Estic segura que les aportacions que es facin en aquestes jornades seran d'allò més útil per seguir perfeccionant la seva aplicació en benefici de tota la societat. I per tal d'aconseguir que la intel·ligència artificial sigui un agent en favor de la societat, és especialment rellevant que Catalunya sigui un subjecte proactiu en el seu desenvolupament i no un mer espectador de la seva evolució. Avui Catalunya és un dels principals pols de recerca europeus, tal com ho demostren molts indicadors, i això és especialment cert en algunes àrees de coneixement, com la mateixa intel·ligència artificial. Aproximadament dues terceres parts de la producció científica en intel·ligència artificial que es fa a l'Estat prové de Catalunya. Són moltíssims els centres tecnològics i de recerca a Catalunya que treballen també en aquest àmbit. Actualment, també, tal com ens indicava un estudi sobre intel·ligència artificial elaborat per Acció, tenim identificades 179 empreses a Catalunya en aquest àmbit i empreses que donen feina a gairebé 9.000 persones. Parlem, per tant, d'un sector que creix i ho seguirà fent en els propers anys. Hem de veure la tecnologia com una aliada i no com una amenaça, perquè només així podrem aconseguir apropar els seus beneficis al benestar col·lectiu.
Per acabar, voldria també posar en valor la importància de la col·laboració público-privada. També espais com aquests de reflexió i consens entre tots els espais de la societat per contribuir a enriquir les estratègies que ens enforteixen com a país i especialment en debats tan transcendents com la defensa i integració dels drets humans en un món ocupat de noves tecnologies com el de la intel·ligència artificial. Cadascú, coneixedor dels seus deures i responsabilitats, ha d'aportar la seva part, saber sumar per seguir fent de Catalunya un país d'oportunitats. Ara reflexionava i pensava com a consellera d'Empresa i Coneixement hem de desenvolupar des del departament diferents estratègies que ens facin promoure aquesta economia productiva, innovadora, sostenible i oberta al món, sí. Entre tots hem de generar coneixement, sí. Les noves tecnologies han d'evolucionar, sí. Però sobretot no perdem mai a la consciència. És aquesta consciència que hem de tenir tots espais com el d'avui, ens ajuden a tenir-ne més, de qui som, de qui volem ser, dels nostres drets i llibertats individuals i col·lectius, perquè sense aquesta consciència no serem mai una societat plena. Moltes gràcies.